L'agrupació naturalista i ecologista de la Garrotxa ha completat un cap de setmana educatiu entorn al camp dels ocells que es poden trobar a la comarca en aquesta època de l'any. La sessió del dissabte va comptar amb un taller teòric interactiu a la seu de l'entitat amb una trentena de participants. Els amants de les aus que es van apuntar van aprendre a distingir el cant d'ocells com el picot verd, el rossinyol i molts altres. Després de la teòrica, el taller va continuar al jardí del Mas Les Mates, on el grup va posar en pràctica els coneixements adquirits. És un taller d'interior amb projecció d'imatges, amb emissió d'àudios, i bàsicament és per conèixer els principals cants dels ocells de la comarca en aquesta època de l'any. És molt divulgatiu, i la segona part consisteix en una sortida que fem a Tortellà, durant tot un matí, amb un recorregut que passa per diferents ambients, zones de bosc, zones de conreu, zones de poble, zones de riu, i a cada un d'aquests ambients hi ha ocells diferents, i això és una mica la gràcia, escoltar cada un dels ambients i els ocells que hi ha. L'agrupació va tancar ahir al matí un cap de setmana enfocat al cant dels ocells, amb una sortida pràctica des de l'església de Tortellà fins al pont del Llierca.